Què farem avui, Titi? Ah, agafarem un avió? I on anem? Come on, Steve, they're waiting for you. Oh, I don't know, Eve. Why can't we just hang around here for a while today? You can help me paint and we can listen to some good music. It'll be fun. Is that your idea of fun? I want to be with people. Oh, What's wrong with that, Steve? nothing. Oh, come on, you'll have a good time. Hurry up and get on your shorts. El dia abans, el dia 1, vam fer el comiat al tros del Marcel·lí i va ser molt maco perquè va venir molta gent, molts amics i família. Em va fer mogollon d'il·lo que vingués gent que feia temps que no veia. Que clar, havíem d'estar nosaltres posant les Coca-Coles i les birres i tot l'assumpte i el gel amb una banyera que teníem posada. Com que ja teníem tota la roba tancada, em vaig posar uns pantalons que tenen les butxaques foradades i havia de portar el mòbil aquí. I li vaig dir a ma mare, quan estava posant Coca-Coles, li vaig dir: mama, veus el mòbil aquest acabarà a la banyera. El mòbil a la banyera. No! Ho he dit a tu. Estava a la butxaca d'aquí. No el pot engegar. Com que no el pot engegar? Està apagada. Arròs. Ui, demà no marxeu. Demà estàs a la tenda Movistar. Pam! I llavors em vaig haver d'anar a pillar un mòbil el mateix dia que marxàvem al matí. Ensenya com està tot, a 4 hores de marxar. Què estava fent? Just abans de marxar, el Bruc es va posar amb febre, que mai havia tingut febre. Què passa, Titi? Que estàs malalt? Merda, ara hem d'agafar l'avió i ja està malalt. Però després resulta que va anar prou bé. Les hostesses els van enrotllar i ens van deixar posar-lo allà en un seient buit al mig. Van fer canviar el noi que estava al nostre costat. El vol va anar de puta mare. Va ser un miracle perquè va dormir superbé, l'horari era perfecte. Se sent, no sé si és la sirena, però tot el rato estan passant els bomberos zumbant amunt i avall com si s'estigués cremant la ciutat i mai es veu que si passa res i que són una mica exagerats, aquesta penya. I la veritat és que molt bé, que era el que més por em feia a mi, el del viatge llarg, i no, ho ha fet superbé. Portem aquí una setmana a Brooklyn i molt bé. El barri és molt xulo, són totes les cases aquestes que són brownstones. I el barri és supermaco. Carrer McDonough i el barri és Bushwick, no? Bedford-Stuyvesant. Buf, no me la prendré. Em sé el barri del costat. Bueno, el temps ens ha plogut una mica. Ara ha sigut una mica trunyo perquè els primers dies ha estat plovent, ha plogut a saco.
l'espai ha sigut una mica limitat. Va haver un dia que vam anar fins a Manhattan i vam veure com plovia allí i vam tornar. Mira, Titi, te vas a deixar que vagi, si el professor. Tira, Titi. Els xarcos. Això. Una part guai de que hagi plogut és que el Bruc l'ha flipat amb els xarcos, els bassals. A veure, posem el volum. ¿Tú qué crees? ¿Que estará o no? ¡¡Mira! ¡Abuela! Ei, bon ¿Qué dia! pasa? Què? Pues mira, aquí estem, una mañana Que más. guapo. Avui no plou. Que bé! I Així ja avui podreu sortir a donar un vol. Sí, ara anirem al Museu d'Història Natural, te'n recordes, el dels animals aquell? Pues ara... Al nen li agradarà veure tots aquests. Pues sí, adéu. Adiós. Vam anar al Museu d'Història Natural, que va ser molt maco perquè es veien els animals i el tio anava per allà, més. També hem anat al parc. A més, com que tu i jo ja havíem estat aquí, tampoc anem amb la pressió d'haver de veure mogollon de llocs i ja anem bastant més tranquis. Què més? Hem visitat també el pont de Brooklyn. Vam anar a caminar pel Greenwich, que és el barri on vam estar l'anterior vegada. I ahir vam anar al Museu dels Nens de Brooklyn i també molt divertit perquè hi havia coses per tocar d'aigua, de sorra, de dibuixar, de fer pizza i jugar a les cuinetes i als mercats i tal. S'ho va passar molt bé. Vam anar a Prospect Park. Que passaven els avions per sobre i va estar allà mirant avions que li flipen. I guai, no? Tranquil. I una cosa que va passar bastant increïble, que vam anar al súper fa 2 o 3 dies i de sobte en una cantonada em vaig trobar amb un company de feina que ara està a Madrid i va ser com, què fas aquí? El Javi. I va molar molt, va ser com, hòstia, i just marxava a l'aeroport i va ser com un pim-pam, 2 minuts i hòstia, però va ser com, ala, molt flipant. Va molar molt. Pues no sé, realment bastantes ganes de marxar. Amb ganes també de posar-nos pantalons curts i samarretes de màniga curta perquè aquí estem a 14, 16 graus, no? 18. I a Costa Rica estarem a 30 o 32. I d'entrada ara ens ve de gust. Però bueno, d'aquí poc anirem a les platges i a la muntanya i allí podràs jugar més, Titi.
es apasionante esta ciudad. Un momento. Son auténticos New Yorkers. Aquí con la lluvia no es impedimento para ir a descubrir los encantos de la Grand City, de la Gran Manzana. ¿Qué para, mamá? Está todo loca. I ja no dic res més perquè després tothom diu que els vídeos són molt llargs i avorrits. I és en plan, no és culpa meva, saps? Fem el que podem, saps? Que al final...